La CGT del Vallès Oriental ha denunciat el camí cap a la privatització de la formació professional i la reducció dels estudis als centres públics. Una de les mesures que s'han posat en qüestió és el percentatge d'entre el 50 i el 60% d'hores de formació empresa que es vol implantar de cara a l'any vinent. Una decisió, diuen, que els faria perdre el control de la formació pública en benefici de les empreses. Per això, el sindicat ha convocat una manifestació el dia 1 de maig i altres accions a diferents instituts de secundària de Mollet. El que passarà és que realment les empreses faran la formació que ells vulguin i la que necessitin i s'ha acabat. No serà una formació integral per a les persones que vulguin buscar el seu futur professional, sinó que estarà molt lligat a aquelles empreses i a les tasques específiques d'aquelles empreses. I això volem denunciar-ho, perquè és tirar-se de braços al model capitalista i ja no hi haurà aquesta llibertat i aquesta igualtat per tots, no existirà.